Almansa va ser un punt i a banda en la història del poble valencià. Però també va ser el punt final d'una trajectòria nacional. El segle XVIII va ser vital per a Europa i el regne de València l'encetava de la mà del poder absolutista borbònic. El dia 1 de novembre de 1700, Carles II moria sense hereu. Era el rei d'un imperi extensíssim en el qual mai no es ponia el sol. Però aquell edifici s'ensorrava. En el seu testament deixava la corona a Felip d'Anjou, el net de Lluís XIV de França. Una part de la dinastia dels Habsburg s'extingia, mentre que els Borbó aspiraven a hegemonitzar el poder en una gran part del món conegut. Per això les potències rivals s'uniren per a impedir-ho. A molts quilòmetres de París, a Viena, l'emperador austríac Leopold I proclamà rei d'Espanya el seu fill arxiduc. Amb el nom de Carles III, tindria tant dret a la corona com el net del rei de França, Felip V. Els Borbó i els Àustria s'enfronten en una guerra mundial on el tauler de joc serà Europa i el botí molt atractiu. El domini del vell continent i el control del nou món amb les seues riqueses. D'una banda, els aliats de la Casa d'Àustria, Holanda, Anglaterra i Portugal, representats per l'arxiduc Carles. D'una altra, els Borbó, de França i d'Espanya. Perduda la possibilitat de proclamar-se rei de Castella, Carles III mira cap a la corona d'Aragó, que majoritàriament opta per fer-li costat. Una corona amb institucions, drets, llengua i administracions pròpies. La resta dels regnes hispànics s'inclinen majoritàriament per Felip de Borbó. A partir d'aquell moment, la península ibèrica serà l'escenari secundari d'un conflicte bèl·lic d'abast mundial que es disputarà sobretot en la zona de tres grans rius, el Mosa, el Danubi i el Rin. La flota austracista dominà prompte les comunicacions marítimes. Les mercaderies que arribaven d'Amèrica estaven en perill. D'un dels vaixells aliats desembarcà al port de Dénia en 1705, un dels personatges que aconseguia aglutinar una part del poble del Regne de València, molt descontenta amb la situació social i econòmica. Era el general Basset, un dels millors generals austracistes. El seu discurs tingué un efecte mobilitzador en la població que recordava les esperances frustrades de la Segona Germania. Carles III aconseguirà molts adeptes, fins i tot entre la noblesa. A partir d'ara se'ls coneixerà com a maulets. Felip V i els seus partidaris estaven decidits a recuperar València i les poblacions més importants del regne, defensades ara per camperols, artesans i tropes angleses de Lord Peterborough. Les forces borbòniques franco-espanyoles venen per Múrcia i Castella. S'uniran a un exèrcit francès que travessa els Pirineus. Per la seva banda, els aliats desembarquen tropes al port d'Alacant per a unir-se a un contingent portuguès que travessa la península. El xoc sembla inevitable. Abril de 1707. Amb la millora del clima i l'aparició de pastures de primavera, dos grans exèrcits s'aproximen. Els espies austracistes comuniquen que tropes borbòniques es despleguen a l'àrea d'Almansa. Ells trien camp. Es calcula que són uns 30.000 homes, ben preparats i amb bons cavalls.
Els 20.000 soldats austracistes retarden el seu avanç perquè Villena els ha presentat resistència. Els felipistes els esperen mentre descansen i apleguen reforços i pertrets. Com grans dempeus enfrontats, el xoc dels dos exèrcits és imminent. Tres de la matinada del 25 d'abril de 1707. Els homes es desperten i mentre formen, veuen una ració generosa d'aiguardent que els fa oblidar la por. Per a molts, aquell dia serà l'últim. A les fosques, els exèrcits austracistes avancen uns 15 quilòmetres en columnes fent un gran arc cap al Almansa. Les tropes felipistes formen al costat de les tendes. Cada soldat va armat d'espasa, fusell i baioneta. Els exèrcits austracistes arriben a la planura d'Almansa. Estan cansats. Les columnes entren en posició. Tot recorda una gran coreografia. Al flanc dret, portuguesos, holandesos i protestants francesos. Al flanc esquerre, anglesos. La infanteria al centre. Per a intentar compensar la inferioritat numèrica, a les ales s'intercala infanteria amb cavalleria. Possiblement, una de les causes de la derrota. Les ensenyes i els draps es posen al davant dels oficials. La cavalleria està a punt. Els dos gegants s'observen. Els tambors, els pífans i les cornetes provoquen l'eufòria i anuncien l'enfrontament. L'artilleria inicia el ritual. A un primer atac de cavalleria austracista, els genets borbònics contraataquen. Avancen fins que passen pel corredor que han format els infants aliats. I així trobem un dels moments més tensos i inquietants que té un soldat d'infanteria d'ara fa 300 anys. Disparar. Preparar l'arma per a disparar costava 1 minut. Al flanc nord, les cavalleries dels dos exèrcits es desgasten mútuament. L'hugonot francès Galway, un dels dos comandants en cap de l'exèrcit austracista, ordena contínuament la càrrega dels seus infants. Aparentment, la batalla estan guanyant-la els austracistes, però al davant troben un mur infranquejable. La guàrdia valona, les tropes d'elit borbòniques. Per això, intenten penetrar en obliqu. Pel forat van entrant infants que arriben als murs d'Almansa. Molts batallons són succionats, atrets pel possible botí. És llavors quan el duc de Berwick pren una decisió que canviarà el resultat de la batalla. Envia la cavalleria de reserva i els dragons a eliminar els infants austracistes que s'han quedat tancats als peus del poble. En la bossa, milers d'infants austracistes seran passats a degolla. Pocs aconseguirien fugir. ¡Apunten! ¡Fuego! Mentrestant, ordena avançar la seva millor infanteria, amb les baionetes calades i buscant el cos a cos.
Pont de la Figuera hi ha una zona que es diu el Tossal dels Presoners. Així es refugiaren més de 10 batallons quan es replegaren al capvespre d'aquell 25 d'abril de 1707. Les tropes franco-espanyoles van guanyar per la seva superioritat numèrica, la qualitat de la cavalleria, la millor organització jeràrquica i l'oportuna utilització de les reserves. La batalla havia acabat. Molts camps van ser cremats per eliminar l'únic que deixa una batalla: la visió dels cossos mutilats i l'olor de la sang i de la por. Aquell dia hi hagué més de 9.000 baixes i 11.000 presoners. De cada 7 morts austracistes, n'hi hagueren 2 de borbònics. El regne de València quedava a mercè de les tropes franco-espanyoles. El general Dasfeld va passar a sang i foc Xàtiva. Tot el poble resistí 22 dies el setge del general. El rei Felip V ordenà personalment l'incendi de la ciutat i que el seu nom fora esborrat dels mapes. El duc de Berwick entrava a València el 8 de maig i continuaren cap al nord. La repressió tot just començava. La nova dinastia governant introduïa una administració militaritzada, castellanitzant i centralitzada. Després d'Almansa, la guerra continuà. Però per al regne de València tot va acabar el 29 de juny de 1707, quan Felip V abolia els furs d'Aragó i València, Escac i Mat. Considerando que uno de los principales atributos de la soberanía es la imposición y derogación de leyes, he juzgado por conveniente abolir y derogar enteramente todos los fueros, privilegios, práctica y costumbre hasta aquí observadas en los reinos de Aragón y Valencia, y que estos se reduzcan a las leyes de Castilla. Alacant va caure en 1709. Fins a 1715 es van exiliar més de 10.000 persones que arribaren a Viena, Nàpols, Sicília, Budapest i Misoara. Fugien de la repressió dels vencedors. La corona d'Aragó desapareixia per ordre del seu rei. Pocs en tornaren. Una d'elles és la comtessa de Casal. Avui descansa l'església de Sant Tomàs de València. S'imposaren sancions econòmiques. Es prohibia el color groc, que era el símbol dels austracistes. El caragol marí era un instrument de comunicació entre molts camperols. Fou prohibit per les noves autoritats. Als xiquets no se'ls deixà mai més jugar a maulets i a botiflers. Segons alguns historiadors, haurem d'endinsar-nos en el segle XX per a trobar brutalitats similars en el transcurs d'un conflicte bèl·lic. No hay árboles suficientes en todo el reino para colgar a todos los traidores. La conseqüència més immediata de la guerra de successió al tron dels regnes d'Espanya va ser el decret de nova planta. El derecho de conquista anul·lava furs, drets, lleis, llengua i privilegis dels vençuts. Des de la posició privilegiada del castell d'Almansa, encara podem sentir una terra alimentada per la sang de milers de soldats, que fa 300 anys la van vessar en un enfrontament que modificà la realitat d'un món que començava a ser global. We
Pardonnez-moi, je vous en prie. Lately come forth of the low country with never a penny of money. Here, good fellow, I drink to thee. Pardonnez-moi, je vous en prie. To all good fellows wherever they be, with never a penny of money. And he that will not pledge me this, pardonnez-moi, je vous en prie, pays for the shot, whatever it is, with never a penny of money. Charge it again, boy, charge it again. Pardonnez-moi, je vous en prie, as long as you have any ink in your pen, with never a penny of money. We be soldiers three, pardonnez-moi, je vous en prie, lately come forth of the low country, with never a penny of money. Charge it again, boy, charge it again. Pardonnez-moi, je vous en prie, as long as you have any ink in your pen, with never a penny of money. We be soldiers three, pardonnez-moi, je vous en prie, lately come forth of the low country, with never a penny of money.